Acabem el programa d'avui parlant de la Guàrdia Urbana de Tarragona, i és que aquest divendres 10 de desembre han celebrat la seva festivitat. Nosaltres hi hem volgut assistir per conèixer ben de prop com s'ha desenvolupat aquesta festa, quines entitats han estat reconegudes per la seva col·laboració amb la Guàrdia Urbana, i també per parlar amb algunes persones que porten dècades servint a la Guàrdia Urbana de Tarragona. Amb ells posem punt i final a l'Identitats d'avui. Tornem, com sempre, divendres vinent. Com ja és habitual, al mes de desembre, la Guàrdia Urbana de Tarragona celebra la seva festivitat en un acte on participen bona part dels membres del cos. Enguany, la commemoració s'ha dut a terme al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau, amb una cerimònia que serveix també per fer un reconeixement públic a entitats i organismes de la ciutat que faciliten la tasca policial. Entre les entitats distingides s'hi troba la Creu Roja per la seva tasca de vigilància a les platges de Tarragona, el president de l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de la ciutat i el grup de voluntaris de protecció escolar, membres de gent gran activa. Els grans protagonistes del dia, però, han estat els agents guardonats amb la creu a la permanència en el servei. Entre ells es troba l'agent José Rodríguez, que des de fa 30 anys treballa a la Guàrdia Urbana de Tarragona. Rodríguez, natural d'Extremadura, va instal·lar-se a la ciutat de ben petit y es va incorporar al cos de la Guàrdia Urbana a finals dels anys 70. Yo entré en el año 79, me parece que era, si no mal recuerdo. En aquel tiempo había bastante trabajo, porque no sé, yo no puedo decir, no, es que no había trabajo. Por una cosa digo, bueno, mira, me gustaba aquello, digo, voy a la policía, aquello, pero sin pensar, no aquello que decía al final, aquello, un afán de policía, no, voy a probar esto. Y hasta hoy, pues estoy bastante contento, la verdad. Amb els 30 anys de servei dins del cos, José Rodríguez ha sigut testimoni directe de l'evolució de la Guàrdia Urbana durant aquest temps. Segons ell, els mitjans, tant humans com tècnics, han millorat molt amb el pas dels anys. Y teníamos unos medios tercermundistas, entre comillas, ¿no? Claro, y al cabo del tiempo hemos ido promocionando, hemos ido aprendiendo. Claro, la gente que entraba en aquel tiempo, pues, tenemos una preparación mínima de policía. Luego, al cabo del tiempo, pues, hemos ido haciendo cursillos, etcétera, provocación de todos los temas, y hasta que hemos cogido una especialidad, entre comillas, de saber hacer más o menos de todo, todos los agentes. El punto más fuerte de aquí en Tarragona lo que tenemos es el tráfico, que es lo más elementable, ¿no? Luego tenemos Ciudad Ciudadana, que también es muy importante, como también hacemos bastante trabajo de Ciudad Ciudadana, hacemos muy buenos trabajos. Luego, claro, hacemos tráfico que hacíamos en el Colemia, y luego Ciudad Ciudadana hacemos registros de vehículos, documentaciones y cosas de esas. Estamos muy bien preparados. José Rodríguez també ha tingut unes paraules pels joves guàrdies que s'han incorporat darrerament al cos. Segons ell, el grau de formació d'aquestes noves incorporacions és molt alt. Se han adaptado muy pronto, ¿eh? Los chicos, los chavales estos que han entrado, hombre, les cuesta un poco como todo el mundo, porque cuando entré, ya estáis más perdido que nadie, ¿no? Pues claro, con el tiempo vas aprendiendo, te vas cualificando uno mismo. Y aquí los chavales, pues aprendí ya en una academia, nosotros me acuerdo que teníamos la academia, cuando entramos en la facultad, que nos daban las clases, aquí la facultad de la Plaza Imperial Tarraco, y ahí nos dieron las primeras clases que hubo de la Guàrdia Urbana. Y luego, claro, los chicos pasan una academia y vienen con una preparación más. Durant l'acte de celebració, el nou cap de la Guàrdia Urbana de Tarragona, José Miguel Abdelkader, ha destacat la gran tasca del cos de la policia municipal a la ciutat i la seva vocació de servei públic. El cos de la Guàrdia Urbana de Tarragona ha experimentat en pocs anys un important creixement evolutiu en el model policial, apropant-se en l'actualitat a un referent de transformació. Aquest nou model, basat en la proximitat i en l'especialització, no ha de quedar en el convenciment. Això s'ha de mostrar cada dia. Concebre el cos de la policia com un servei públic. Aquest és el model iniciat aquí fa ara 3 anys. El paper primordial d'aquest servei ha de ser el de donar respostes a les necessitats que demanden els ciutadans. Aquest any el cos de la policia local de Tarragona celebra els 153 anys de la seva creació i s'espera que el proper any puguin traslladar-se a la nova comissaria que s'està construint a la zona de Joan 23. Aquestes noves dependències comptaran amb una superfície total de 5.000 metres quadrats i donaran cabuda a prop de 450 agents de la Guàrdia Urbana.